De fet, entre el seu equip mèdic compta amb una psicòloga especialista per ajudar els malalts i a les seves famílies. Un projecte promogut per APROP, l'Associació d'Ajuda als Malalts de Càncer i a les seves famílies de la comarca de Llevant i que compta amb una subvenció de l'Obra Social de Sa Nostra. Enfrontar-se a un càncer sempre és un procés dur, però no només físicament, sinó pels efectes psicològics que provoca tant en el malalt com a la família. Des de l'Hospital de Manacor, l'associació APROP els ajuda per passar el camí de la malaltia el millor possible. De desmitificar molt el que és la malaltia, això és molt important perquè la gent no coneix moltes de vegades què és la malaltia, no coneix moltes de vegades què és el tractament, la gent ve amb por. I realment se tracta un poc de relativitzar tota la situació, de que la persona vegi que pot funcionar perfectament amb un tractament, que no perd l'autonomia, que té una certa qualitat de malaltia, perquè qualitat de vida ja no en té quan està malalt, però que així tot pot seguir sent l'amo de la seva pròpia vida. I clar, el que hem vist és que funciona realment en qualsevol etapa de la malaltia, perquè les necessitats van canviant, el pronòstic també va condicionar per moltes altres variables que fa que de vegades els pacients inicialment no necessiti recolzament i llavors sí, o la família, cada vegada s'iguala més el número. Primer veiem molt de pacients en la família la mateixa vegada, ara veiem pacient per una banda i família per una altra. Un servei de qualitat que està sota la supervisió de la psicooncòloga. Inicialment vàrem començar pràcticament en 10 hores, perquè l'associació en aquell moment també començava i només ens podien oferir 10 hores, però realment el servei ha tingut tan bona acollida que d'aquestes 10 hores inicials hem passat a tenir la psicooncòloga a jornada completa, integrada perfectament a dins el servei i treballant allò de codo con codo a davant nosaltres. I és que de les 80 visites que es varen atendre el primer any ja s'ha passat a més de 600 el 2009. També s'ha de destacar que des d'enguany ja s'ha comptat amb un alumne de psicooncologia en pràctiques, en un projecte que va creixent any rere any i que ajuda a moltes persones.